una temporada. Y en el Mundial que van a celebrar en Portugal, van a quedar 5 medallas de oro y una de plata. En las dos distancias que van a disputar, que va a ser un 200 metros y un 2000 metros en línea. Y ve, el resultado es la verdad que muy satisfactorio. Y el club está, yo creo que es la mejor temporada de la seva historia. En maratons y tal, y en Rius han tenido unas cuantas medallas en cadosos de Oscar y de Gaimon, que son dos palistes juvenils. Han tenido el millor campeonato de España que han fet nosotros desde que estem. Pues en Zamora, en 3.000 metros, o sea, quedé tercera. En el 200, quedé el tercer en la final C, en el 500 quedé el segundo en la final B. Te diviertes mucho porque juegas con tus compañeras, te puedes tirar agua también, no sé. Tirar al agua directamente. Así a l'Albufera entrenen els esportistes del Club de Piragüisme de Silla. A les mans i les pales dels seus 60 piragüistes menors de 18 anys està el futur del club. L'Albufera és... La gent no la coneix, però és maravillosa. És un lloc en plena natura i a l'aire lliure. I, clar, enganxa, tot el deport enganxa, però este sí, cap més. L'any que ve, el Club de Piragüisme de Silla farà 50 anys, un motiu d'alegria i de celebració per als seus 150 membres. I continuem d'enhorabona amb els nostres esportistes valencians, perquè l'últim...